veure, Sant Feliu de Pallerols ja ho tinc. Roda de Barà també. Em falta algú per Masies de Voltregà. Perdoni, algun candidat amb accent d'Osona? O almenys que no sembli pixapins. És que no els agrada gens als camacos. Se'ns han acabat. Si em vol amb accent de la Garrotxa, que s'assemblen molt, em sembla que per allà en queda algun. Home, Pere, què hi fas tu aquí? Jo? Doncs el mateix que tu. Buscar candidats per les municipals. Tard o d'hora, Sant Pau del Cucurull s'adonarà que hi van presentar un maniquí. Oh. Ja. Ui. Escindits, rebotats, independents... Mare de Déu, si aquí només hi ha saldos. Home, no. El que s'ha de fer és remenar una estona, i si rasques una mica, al final us acabes trobant gent que... Bueno, potser no fa molta il·lusió, però escolta, et salven un municipi. Mira, l'alcalde de la Granja d'Escarbonquedo. Molt bé. Perdó, vostè de quin partit és? Impulsem Penedès. Va, home, va, aquest partit no existeix. Això t'ho has inventat. Calla, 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 que aquest m'anirà molt bé. Escolta, et vols presentar junts a l'alcaldia de Torrelles de Foix? Quan és això? 28 de maig, cau en diumenge. Vinga. Perfecte. Disculpa, eh? Oh! Ole, tu! Mira cap aquí. Un moment, ei! Aquest candidat està usat, ja l'han fet servir. Perdona, tu qui ets? Jo era del PSC. Ah, doncs la puc posar a l'àrea metropolitana i em fa un apanyo. Vingui, vingui, vingui. Perdona, guapita de cara. Ei, jo l'he vist abans. I ara? Aquest se'n va a les meves llistes. No, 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 perdó, perdó, jo l'he vist abans. Que me la donis, home, que me la donis. La base. Perdonin, jo era del PSC, però del sector catalanista. Tota teva. Ui, no. Sí. Davant, no és que jo ja aquest estiu ja no... No, no m'afavoreix. Perdona, pregunta. Una candidata com ella, però una mica més constitucionalista, no la tindríem aquí? Si no n'hi ha aquí, és que no en tenim. Mejor unidos, lo, mejor unidos, lo. Aquí hi ha un paio de Ciutadans. Meu! Meu! Mira, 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 mira. Hòstia, sabia que trobaria una ganga. Mira, mira. Veure, posem-nos aquí. Aixeca aquest braç. Sí, sí, Victòria. Sí. Què tal? Com em queda? Per un míting tonto al Vallès, no? Jo no ho acabo de veure. A veure... No, la veritat és que no sé. No, no, no. Gràcies, eh? No, no, jo busco una cosa més... amb més seny, saps? Busco que traure el vot business friendly. Sí, jo busco un nacionalista moderat per atraure els convergents de tota la vida. I jo busco algú de tarannà, negociador i pactista. Sóc el que busqueu! No voleu la meva ajuda? Doncs ja us ho fotreu. Estic molt bé com a president de la patronal de supermercats. O com m'agrada dir-li a mi, ministre de colmados. Encara sóc un líder, eh? No, millor encara, un Lidl. Ui, no es poden dir marques, oi?